Avui parlarem de fruiters. És una època perfecta per poder plantar-los i poder gaudir d'ells després durant la primavera-estiu, que és quan ens faran els fruits. Heu de saber que, per exemple, n'hi ha una gran diversitat de fruiters, de cirerers, de tot tipus de mangraners, de pruneres, de pereres, però una cosa important a tenir en compte és que els fruiters tenen que ser empeltats. Aquí, per exemple, podeu veure un fruiter entès, que això és una altra cosa que us vull comentar, i el tema de l'empel. Això és l'empel. El que veieu aquesta, el portaempel seria la part de sota, que és això d'aquí, i aquest nus que veieu aquí, aquí està empeltat. O sigui, de portaempels n'hi ha de diferents varietats segons el tipus de fruiters. Per què serveix el portaempels? I les plantes van empeltades, els fruiters, perquè d'aquesta manera el portaempels el que fa és fer que faci una arrel molt més forta i l'arbre també visqui molt millor a sobre d'aquest portaempels. I d'aquesta manera pot viure perfectament en diferents tipus de substractes, de terres, terres més calcàries, terres menys calcàries, terres que poden drenar menys o menys. Per això el portaempels és una planta molt més forta, és un altre tipus d'arbre amb el que la planta viurà molt millor i ens viurà molts més anys i molt més forta. Llavors, això, una altra cosa també que és important a l'hora de plantar-los, quan vulguem agafar un fruiter i plantar-lo a terra, mai taparem el portaempels, o sigui, el nus sempre té que quedar fora, sempre el plantarem a sota, que quedi sempre el portaempels, que es vegi l'empel a fora, perquè si no, tota la feina que es té que fer al portaempels començaria, si ho colguem fins aquí dalt, començarà a treure arrels la part d'aquí, i llavors ja no es farà la funció que estava comentant de fer. Una altra cosa que també és molt interessant, jo us aconsello que a l'hora d'adquirir un fruiter sigui en test, totalment arrelat. Com podreu veure, aquest és un fruiter, si el fem així, doncs que ja té tot el sistema radicular de la planta, com podeu veure, totalment desenvolupat. D'aquesta manera, el fruiter ja no tindrem el problema de si ens agafarà o no ens agafarà, perquè ja està més que agafat, vull dir, la feina ja s'ha fet, ja és una planta totalment arrelada i que no ens donarà cap problema. Una altra cosa que també hem de pensar és on de col·locar els fruiters. Els fruiters s'han de posar en llocs solejats, que tingui molt de sol. Si no té molt de sol, el fruiter no ens farà gaire flor o quasi res, i a més també no ens farà fruita. Després, una altra cosa que alhora tenim que fer a l'hora de plantar-los és fer el forat, si pot ser, una mica abans, uns quants dies abans. Això és interessant a l'hora de fer-lo, a l'hora de plantar-lo a terra, fer un forat que sigui almenys el doble o el triple del tamany del test que hem comprat, fem el forat, traiem la terra fora, i d'aquesta manera aquest forat s'oxigenarà, o sigui, li dona el sol, i farem que la terra d'on plantarem aquest arbre sigui molt més fèrtil. A l'hora de plantar utilitzarem un substracte que sigui universal, però un substracte bo, perquè la planta pugui fer-se les noves arrels i pugui clavar-se amb tot el substracte i pugui desenvolupar-se. Però també serà important, durant el tema d'hivern, quan estem a l'època de l'hivern, utilitzar el que és el fems o el tema orgànic, que jo sempre us aconsello el tema de l'humus. L'humus de llombriu és molt millor que el fems normal. Podeu utilitzar-lo sempre quan tingueu molts fruiters, llavors no vulgueu utilitzar l'humus, però l'humus és molt millor. N'hi ha saquets petits, saquets més grans, saquets mitjans, i aportarà aquesta mida microbiana que després l'arbre necessitarà per al seu bon desenvolupament. I a més, el que sí que us recomano també, per tenir èxit amb els fruiters, és utilitzar un adob d'alliberació lenta específic de fruiters. Això ens ajudarà també a treure molta més fructificació, que sigui molt més sabroses els fruits i que ens faci molt més producció. Ara us ensenyaré una curiositat dels fruiters, per exemple, perquè veieu que n'hi ha diferents maneres de tenir fruiters. N'hi ha aquests que els diem els duos. Aquests, per exemple, són amb un arbre, s'han empeltat dos tipus de fruiters. Aquí tenim una pomera groga i una pomera vermella, això amb el mateix arbre. Llavors, també és curiós poder, si no tenim suficient espai, poder posar en un sol arbre dos tipus de pomes. Si ens agraden, doncs, les grogues i les vermelles, amb un mateix arbre. El mateix ho podem tenir amb cirerer. Aquí tenim un cirerer exactament igual. Com podeu veure, amb un sol cirerer el que s'ha fet és empeltar-los, com podeu veure aquí, està empeltat, n'hi ha dos empels de dos cirerers diferents. Un cirerer d'una varietat i d'una altra varietat. I el mateix ho podem tenir amb altres, però aquí us ensenyo, per exemple, uns exemples de les pruneres. Amb una mateixa prunera ens podem tenir una negra i una groga. O sigui que amb un mateix arbre, si no tenim suficient espai, podem tenir fruits de diferents tipus. També ornamentalment queda maco perquè fa curiositat, amb un mateix arbre veure diferents tipus de fruit i a més, amb poc espai podem tenir
més d'un tipus d'arbre. Ara us ensenyaré una altra cosa també molt curiosa. Per exemple, amb un cítric. Amb un cítric, en aquest cas, tenim 3 empelts. Tenim, amb un mateix cítric, mandarina, tenim llimoner i tenim taronger. O sigui, aquí tenim 3 empelts i amb un mateix arbre, imagineu la idea, doncs quan es comença a fer els fruits, que tindreu taronges, mandarines i llimones. Vull dir, queda super preciós i a més podem tenir 3 tipus de coses. Una altra cosa també que és divertida i que està molt bé és el tema dels fruiters nans. Els fruiters nans són arbres que són molt adequats per posar en testos. O sigui, els que hem vist fins ara també els podem posar en testos molt grans, però l'ideal és plantar-los a terra, i els fruiters nans, en canvi, són més pensats per plantar en testos més reduïts. Aquí, això, per exemple, aquí tenim un albaricoquer, que ja veieu que és un arbre petit, però ja de per si és un arbre petit. No és que estigui podat i se li ha fet expressament que quedi a base de retallar-lo, no, ja és una varietat de per si enana. Com a molt creixen entre 80, 1 metre, 1,25 m, 1,50 m, seria el màxim que pot arribar a créixer aquests fruiters enanos. N'hi ha de tot, cirerer, presseguer, pomera, perera, n'hi ha diferents tipus, varietats de fruiters enans que podem tenir en qualsevol test, en una terrassa o a terra, també els podem plantar perfectament. Si volem posar en diversos fruiters, hem de mantenir i respectar una distància. Per què? Perquè si no els arbres es tocaran i si no els posem a una distància prudencial no ens faran una fructificació bona. La distància adequada seria entre 4 i 5 metres. O sigui, si volem posar més fruiters dels normals, dels que creixen en el seu creixement normal, farem això, aquesta distància 4 o 5 metres. En canvi, amb aquests petits no podem posar-los més junts perquè el seu desenvolupament és més petit. Una cosa molt important és quan una vegada comprem el fruiter, què hem de fer amb ell? A part de plantar-lo, com he explicat abans, és la formació de la copa. És fonamental la seva forma, que nosaltres el formem bé la copa, perquè serà després el resultat de que tinguem una bona copa ben formada i equilibrada perquè ens doni molts fruits. I a més, com aconseguir-la el més aviat possible. Per això us explicaré que la millor manera de formar una copa és fer-la amb poda en verd. Què vol dir això? Això ara perquè estem en una època en què no ha fet fred i encara tenim algun fruiter amb brots, com podeu veure aquí, fulla verda, aquest en canvi ja no té fulla, això depèn del temps que ha fet, però aprofitarem per explicar-vos què és la poda en verd. La poda en verd es fa quan la planta comença a brotar durant la primavera, llavors quan els brots tenen brots, com podeu veure aquí, el brot tendre, la brotada nova que fa, ja tingui una mida d'entre 10 i 15 centímetres, el que farem és pinçar. Pinçar vol dir, amb els dits, només amb els dits es fa, tallar la punteta, i això ho anirem fent amb totes les puntetes del fruiter. Què aconseguim amb això? A l'hora de pinçar i tallar amb els dits, farà de cada tall que faran 3-4 branquetes. Llavors tornarà a ramificar i cada vegada aconseguirem que aquesta copa se'ns vagi fent més grossa. Això aconseguirem fer-lo durant la primavera fins a la tardor. Durant l'època de creixement podem arribar a fer millor unes 2-3 pinçades. Amb això guanyarem que aquesta copa se'ns faci molt més grossa i llavors cada vegada més oberta. El que no farem és, una vegada anem tallant tot aquest pinçament que estic dient, no anirem tallant de dintre, deixarem igualment que es vagi fent tota tupida, tot el contrari del que després us explicaré. Per què? Perquè d'aquesta manera les branques es aniran obrint molt més, que és el que ens interessa, que els arbres ens vagi creixent en forma de copa, creixi en forma de got, de vas, és una forma així. Bé, una vegada ja hem aconseguit, després de fer aquestes pinçades durant 2 temporades, més o menys, o 3 com a molt, i tenim ja una copa molt formada, molta branca, què farem? Doncs imaginem que ara estem ja a l'hivern llavors tindrem aquesta copa, ens tenim que imaginar que és molt més grossa, molt més oberta, doncs llavors amb les testidores a l'hivern podem agafar i tallar branca. A l'hora de tallar branca, el que farem és buidar. Imaginem que aquí ja tenim molta branca, la copa s'ha fet grossa, un port amb un tronquet ja més gruixot, amb una copa molt més formada, molt més equilibrada. El que farem és buidar la part interior. Les branques que ens creixen més verticals les tallarem. Inclús tallarem aquestes més del mig, d'aquesta manera. Així, fent els talls d'aquesta manera. I anirem buidant les branques que ens creixen més cap endintre o se'ns creuen. Però després hem de saber quins són les branques que ens faran fruit o no ens faran fruit.
Llavors, heu de pensar que n'hi ha dos tipus de borrons, els borrons florals, que seran els que es faran als fruits, i els borrons vegetatius. Els botons vegetatius són més puntiaguts, o sigui, la llema, que també es diu el borró, és molt més, acaba en punxa. En canvi, el que és el borró floral és més arrodonit i acaba més en punta rodona. Llavors, aquells són els que ens faran el fruit. Quan fem podes una mica gruixudes, és aconsellable utilitzar pega cicatritzant. O sigui, quan fem branquetes primetes no cal, però llavors el que sí jo recomano és aquest pot que veieu així, és com una pasta de dents, llavors això té com un raspallet, apretem aquí i surt una pasta. Llavors, en cas que fem podes una miqueta gruixudes, el que farem és untar el tall i posar aquesta pega cicatritzant. D'aquesta manera el que fem és sellar allà on també hem fet aquesta ferida i no perjudicar l'arbre deixant aquesta ferida oberta que ens pot anar reculant cap enrere i fer malbé inclús l'arbre. A vegades em trobo moltes vegades que diuen ostres, que em creix molt l'arbre fruiter, se'm fa enorme, vull dir, és tremendo, però no em fa fruit. Bueno, això ara us explicaré per què passa. Hem de trobar l'equilibri del creixement de l'arbre, de la seva vigorositat. I això es aconsegueix d'una manera fàcil, ja veureu que és molt fàcil. Si el cuidem molt, si el reguem molt, si li donem molts nutrients a l'arbre, quasi no ens farà fruita, o gens de fruita. Creixerà molt, es farà tremenda, farà brutalment maco, però no es farà. Per què? Perquè l'ideal és fer el contrari. O sigui, està bé, hem de fer un equilibri de nutrients, d'adob, hem de regar-lo moderadament, no amb excés, i d'aquesta manera, per supervivència, a l'arbre el que voldrà és treure fruit. És per això que ens treurà fruit. Si el mimem massa, no ens farà. En canvi, si el fem una miqueta, no tampoc patir exageradament, sinó que li donem lo suficientment just, veurem que d'aquesta manera l'arbre voldrà treure'ns fruit i llavors és quan farà, primer farà la floració, després ens farà fruit i aconseguirem tenir molta més fructificació. Ara us en parlaré de les parres, o les vinyes, i els kiwis. Com he dit abans, els fruiters normal, convencionalment, fan a la branca anterior, a la branca més vella, el fruit. En canvi, no passa això amb les parres, les vinyes o els kiwis. Què fan les parres, les vinyes i els kiwis? El que fan és fructificar, fer el fruit a la nova branca, justament el contrari. Llavors, el que farem és, quan podem, la vinya o el kiwi, es poda molt, però sempre deixarem un parell de borrons quan tallem perquè d'allà ens tregui la nova branca de l'any i allà és on ens traurà el fruit. Vull dir, perquè és important a l'hora del kiwi o de la parra fer una estructura que sigui gran, que es pugui fer el que nosaltres vulguem, i a partir d'allà sempre anirem podant i deixarem un parell de borrons que és on ens traurà el fruit. En aquest cas funciona diferent als fruiters convencionals. Ara us en parlaré dels cítrics, dels llimoners i dels tarongers. Són plantes que pel nostre entorn, aquí a la zona prelitoral, són bastant delicats al tema dels freds. Llavors els hem d'ubicar a llocs que estiguin al sud, mirant al sud, que tingui molt de sol i, si és possible, amb la paret de la casa que quedi una mica protegida de l'aire del nord. Això seria la seva ubicació. En el cas dels cítrics no els podarem a l'hivern. Els podarem passats els freds. Això també és interessant saber-ho. Si els podem a l'hivern, el que ens passarà és que llavors el fred ens pot entrar més fàcilment i fer malbé el que és l'arbre. Per això sempre el que és de fulla perenne, com és en aquest cas dels cítrics, podades després dels freds, a partir del mes de març. Llavors, una altra cosa interessant a l'hora del cítric és la poda, com he dit abans, el creirem quan vingui una vegada passat els freds, la part interior la buidarem una miqueta, de manera que ens entri bé el sol. I una altra cosa interessant és com fer que aquests cítrics no se'ns mori a l'hivern, que això és molt habitual, que si estem en un lloc que fa fred, se'ns faci malbé. Doncs, a part de la situació, que és fonamental tenir-la en un lloc, com he dit abans, és protegir-los. El que no farem mai és utilitzar plàstics per cobrir-los, ni altres elements com això, perquè el que farem és fer malbé l'arbre, o tindrem que fer una barraca, posar allà uns pals que s'aguanti, destapar-lo. Si això, nulo, fora, no ho farem. Ara us explicaré com fer-ho, i per això tenim unes teles que són això, unes mantes tèrmiques, que es diuen, és un material que això sí que ens ajudarà realment a protegir els cítrics. Començarem per la part del tronc. Farem una a la punta, farem un nus, d'aquesta manera,
La gràcia de la manta tèrmica és que la podeu deixar durant tot l'hivern, sense tenir que estar traient la manta perquè respiri, perquè la manta tèrmica transpira, passa la llum, passa l'aire, pot ploure a sobre, o sigui, la podem deixar durant tot l'hivern. Només en aquest cas que hem de recollir les taronges, doncs la tindríem que destapar, però si no, podem deixar durant tot l'hivern fins passat el fred, en el qual no tindrem cap problema. A partir d'aquí començarem a embolicar utilitzant la mateixa estructura de l'arbre, com podeu veure, sense apretar gaire, anirem tapant d'aquesta manera, veieu? Així, fent unes voltes, d'aquesta manera així, donant volta. Això ara està creant aquí dintre n'hi ha una alta temperatura i estem fent com un hivernacle. Com he dit abans, això transpira perfectament, no tenim per què treure-ho. Tapem tota la part de dalt i de baix i ara aquí ja podem tornar una altra vegada a tallar, així, i lligarem amb el mateix arbre, farem un altre nus. Ara ja per acabar us explicaré què és el que heu de fer com a manteniment a tots els fruiters. Els fruiters a l'hivern també hem de fer uns tractaments, en aquest cas, d'un sulfat de coure, que seria això, que és un producte inclús ecològic, i un oli insecticida. Aquests dos productes es barregen junts amb la seva dosi corresponent amb aigua. Llavors farem els litros necessaris que tinguem per ruixar. I ruixarem tots els fruiters, tant els de fulla perenne, com poden ser els cítrics, o poden ser els de fulla caduca, que poden ser tots els altres fruiters, cirerers o altre tipus de fruiter. Però mullarem molt bé totes les branques, on que penseu, si no té fulles, bueno, doncs què farem amb això? Al pulveritzar totes les branques, tots els borrons, on estan els borrons, les llemes dels fruiters, on estan les esquerdes, allà s'amaguen les larves dels insectes, o sigui, dels pulgonets, de les cotxinilles, de diferents de les orugues, estan allà amagats esperant a la primavera. I els fongs, el que són les espores dels fongs, també estan allà amagats per l'hivern, perquè se protegeixen, perquè llavors d'aquesta manera puguin sortir a la primavera. Si nosaltres fem aquest tractament, almenys jo aconsello fer 2 o 3 tractaments durant tot l'hivern, llavors el que aconseguim amb això és eliminar, desinfectar gran part de tots aquests insectes i fongs que no els desitgem per res, i d'aquesta manera que durant la primavera i estiu tinguem molts menys problemes a l'hora que l'arbre pugui tenir menys pulgó, menys orugues, o sigui, és molt important el tractament d'hivern poder fer-lo. I després, no està de més, quan anem fent els tractaments, intentar utilitzar, si és possible, ja que són productes que ens menjarem perquè és fruita, doncs utilitzar el que són productes ecològics, insecticida ecològic o fungicides ecològics. Sempre que sigui possible serà molt millor. Doncs bueno, espero que amb tota aquesta explicació i amb el que us he estat dient de com podar-los, podeu gaudir, podeu tenir uns bons arbres i que tingueu un bon èxit.